Benvinguts novament al Xarxamoc. Avui ens acompanya el periodista Vicent Partal, amb el qual conversarem sobre el català i els mitjans de comunicació. A hores d'ara, qui llig premsa digital en català sap molt bé quin és l'ànima. Vicent Partal és el creador de VilaWeb, el diari en català més llegit a la xarxa. No debades és el primer diari digital creat a l'estat espanyol. Un ciberdiari que vincula estretament lector i diari i que, de fet, té una comunitat de lectors fidels i compromesos al darrere. VilaWeb és un dels projectes pioners en ciberperiodisme i es construeix dia a dia a partir de dos pilars bàsics, la independència periodística i la llengua. Com en VilaWeb, Vicent Partal conrea el periodisme independent i compromès amb el català en tots els seus escrits. Així, són de capçalera els articles del seu blog i també llibres com ara Atles de l'Europa Futura, de l'any 1991, Catalunya 3.0, de l'any 2001, 11M, el periodisme en crisi, 2004, amb Marcel Otamendi, periodisme quàntic, fent periodisme en internet, de l'any 2007, etc. Les raons perquè siga així avui al Xarxamoc són, per tant, ben evidents. Amb ell, la promoció lingüística i el món digital van de la mà. Així que, de cor, agraïts de la seva visita i la seva col·laboració. La pregunta que li voldríem formular per al Xarxamoc és: quins són els reptes per a la nostra llengua en el món de la informació digital i quin paper hi té VilaWeb? El repte és això, el telèfon mòbil. L'any 95, o aproximadament cap a l'any 95, internet va significar un canvi radical, una època que encara estem vivint, en la qual la informació va votar dels models tradicionals, el paper, la televisió, sobretot a internet. Internet és el gran difusor d'informació arreu del món ara mateix ja. Ho van fer molt bé, la cultura catalana ho van fer molt ben fet, moltíssima gent van fer possible que internet fos un cas d'èxit per a la llengua catalana, però no podem dormir-nos. Ara tenim uns altres reptes i el repte principal és el mòbil. Tot va passar pel mòbil. De fet, no és que el paper s'acaba, és que el navegador, el web, el browser s'acaba. És a dir, l'època de l'ordenador de sobretaula amb un navegador d'internet està deixant pas a les aplicacions i al mòbil. I les xarxes socials, que és la gran revolució. Jo crec que la gran revolució és les xarxes socials i aprendre com fem periodisme en el món de les xarxes socials. I VilaWeb ara mateix ha posat en marxa una campanya per a ampliar els seguidors de VilaWeb amb el mes VilaWeb i està funcionant. Nosaltres hem fet una cosa que especialment als Estats Units ja fa temps que està fent molta gent, que és repensar el periodisme. O sigui, la revolució que estem vivint és tan profunda, té una profunditat tan gran, que la manera que estem fent periodisme ja no val. Tot el món pot fer informació, això no converteix a tot el món en periodista, però tot el món pot fer informació i, per supost, tot el món pot opinar, cosa que no només pel periodisme, sinó per la democràcia és fonamental. Ara bé, això posa de relleu que la forma de fer periodisme que teníem, la tradicional, que els periodistes que portem unes quantes dècades fent això fèiem, ja no li interessa a la gent. I com fem que li interessi a la gent? Jo crec que és el moment de repensar-ho i de tornar als orígens. Als Estats Units, que un dia molta gent ha començat a pensar en això, tornant a la base del periodisme. El periodisme respon a una comunitat geogràfica, ideològica, sociològica, depèn. Però tu fas periodisme per servir a un nucli de gent que considera que allò que tu li estàs donant el representa i és la seva veu pública. Nosaltres això ho vam veure molt als Estats Units, on hi ha un moviment que és el Non-Profit Media, que el Texas Tribune, el Voice de San Diego, van molt en aquesta línia i vam llançar el concepte de dir, bé, VilaWeb vol ser això. Vol ser un diari que arribi a la majoria de la població, però que tinga un nucli de gent, una comunitat de persones concretes, en nom, cognom, que les coneixes, que treballes en ells tot el dia, que ajuden econòmicament a sostindre el mitjà, perquè això també és molt important en un context de crisi com el que estem, però que sobretot és l'àncora que tens amb la teva societat. Tu saps que tu estàs servint a aquella gent i que aquella gent
té un model de pensament ampli, no partidista, no estret, sinó un model molt generós, però unes idees, uns valors, dels quals tu eres una espècie de bandera, per dir-ho d'alguna forma. Això vam començar el juliol del 2012 i això és el futur de VilaWeb i personalment crec que de tots els mitjans del món, que si no fan això els mitjans moriran com a mitjans. Molt bé, moltes gràcies, Vicent. Crec que amb la intervenció de Vicent ens queda molt clar que el ciberperiodisme ara mateix està en una evolució constant i que VilaWeb no perd comba, està seguint les noves tendències. Moltes gràcies i bé, vos convidem a la pròxima entrevista amb Xarxa Moc.